Vivim en un món que corre massa, on sovint oblidem mirar què tenim al costat. Però, què passa quan decidim aturar-nos? Què pot néixer quan dues generacions es troben? Una flor valenta no és només un projecte escolar, és un pont entre el passat i el futur. Una unió entre l'alumnat de primer d'ESO i els nostres avis i àvies per compartir el que realment importa. Històries, emocions i vida. Cada alumne i cada alumna aprèn a escoltar. Cada persona gran comparteix la seva vida. Des del respecte i la igualtat. Donem veu a totes les experiències. I així descobrim històries que no surten als llibres. Les paraules ens transformen en colors, com si cada pensament i cada emoció tinguessin la seva pròpia llum. Cada traç, cada matís, ens parla del que portem dins, d'allò que a vegades només podem sentir i no expressar. Cada flor és única, com cada història compartida, com cada moment que hem viscut i que hem tingut el coratge de mostrar. No hi ha dues flors iguals, ni dues vides iguals, i és precisament en aquesta singularitat on trobem la bellesa i la riquesa de la nostra existència. Quan creem junts, quan compartim colors, paraules i somnis, construïm ponts invisibles entre nosaltres. Crear junts és una manera de cuidar-nos, de reconèixer-nos, de dir-nos. Ets important, la teva veu compta, la teva història mereix ser escoltada. I així, amb cada gest, amb cada flor, amb cada pinzellada de vida, aprenem que l'art no només és bellesa, sinó també amor i cura. En la màgia de crear, descobrim que no estem sols, que cada color és un record, cada flor un somriure compartit i cada història un fil que ens uneix. I quan tot això es troba, neix una alegria profunda, silenciosa, que alimenta l'ànima i ens recorda que cuidar-nos és també celebrar-nos. Avui estem aquí tots, els del primer de l'ESO i de la residència, amb el projecte intergeneracional que vau fer de la flor valenta. Penso que les persones com tu són molt importants perquè sempre aporten coses positives i fan que els moments siguin més agradables. Segur que la gent que et coneix t'estima molt i té molta sort de tenir-te a prop. Espero que estiguis molt bé i que continuïs sent tan amable i alegre com ets. Ha estat un plaer conèixer i poder compartir aquests moments. Una abraçada de Xènia, Martí, Marina i Carla. El projecte culmina amb un retorn que ens recorda el que és realment important. Una flor que parla sense paraules, un missatge que arriba al cor. Un moment compartit que queda gravat dins nostre. Cada flor, cada paraula, cada instant compartint ens transforma, perquè donat a més rebre i en aquest intercanvi trobem la bellesa de viure junts. Un día se estrona, un día se pintó, un día de blanco brava carne en el río, un día salinas, un día salió. Yo voy a hacer todo. Y ahora voy a estar todo. Pasa la vida todo. Feliz no contar las horas y admirar las cosas que pensé.
Una flor valenta ens recorda que les generacions no estan separades, sinó connectades. Que quan ens escolten de veritat fem créixer alguna cosa més que flors, fem créixer comunitat. Volem donar les nostres més sinceres gràcies a la residència Onada de l'Ametlla de Mar i de manera molt especial a la Mireia Jardí, que ens ha coordinat amb dedicació i cura. També agraïm al professorat que ens ha acompanyat i a l'equip directiu de l'Institut Candelera per fer possible aquest projecte. Un agraïment especial a les dues artistes, Isabel Torres i Elena Font, i a tot l'alumnat que ha posat tota la seva dedicació, energia i entusiasme. Gràcies a vosaltres, la flor valenta que portem dins ha pogut créixer i florir, i aquest projecte ha esdevingut un espai de connexió, creativitat i comunitat. I gràcies a Òmnium i el projecte Sant Mori per la lluita constant per la llengua, la identitat i la cultura catalana.